Això que estan caient són ous. I es trenquen? No, no es trenquen. Per què? Perquè tenen màgia. Sí, home. Que sí, que jo ho sé, que tenen màgia. Bueno, Que la són veritat uns és ous d'or. Ostres, ous d'or, ja Ous d'or, ous d'or. Ja m'agradaria a mi Jo tenir vull ous d'or. Sí. Doncs la gallina dels ous d'ors és... No sé si ha vingut la gallina dels ous d'or avui. Ha vingut. Sí, mira, la tenim aquí, la gallina. Però al marge de la gallina han vingut uns personatges d'una obra que es diu La gallina dels ous d'ors, que es fa al Teatre Neu durant tot el mes de març, que podem anar a veure-la, i ara anem a sentir... Els preguntem si ha vingut la gallina, vale? Es presentem primer o no? Sí, els presentem, va, vinga, No, presenta'ls. no, jo no els presento. Bueno, doncs ja els presento jo. Vinga, va, Ha presenta'ls vingut tu. el Jaume. Jaume, ets la gallina? No em deixen fer de gallina. Jo volia, vaig anar al càsting precisament per veure si em Per fer de donaven el gallina. paper de gallina, però al final no vaig no, aconseguir no. que me'l donessin. I també- Jaume Aguiló. Sí, Jaume l'Aguiló. És actor. Sí, i fa I moltes no fa de coses en gallina aquesta perquè no li han obra. deixat fer de gallina. No. I després està la Meritxell Ortega. Hola, Meritxell. Hola, bones, bon dia. I tu tampoc ets la gallina? No, tampoc. Per sort, no sóc la gallina. Ah, per sort. Però per sort, per què? Si és molt xulo tenir Home, uns no sé ous si d'or. m'agradaria gaire. No t'agradaria. Jo sóc la Clara Dou. La Clara Dou. I tenim també l'Albert Puello, que és el director, i que ens explicarà una mica què és això de la gallina dels ous d'or. Perquè és el director de l'obra. El director de l'obra. I a més d'una companyia que és Magatzem d'Arts, que és la companyia que ha fet moltes obres i que encara en fa més, i que ja vam venir a parlar de De la Heidi, sí. i ara ve a parlar de la gallina dels ous d'or. Tu ets la gallina dels ous d'or? No. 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 No, la gallina és molt amiga meva. Sí. De tant en tant anem a jugar junts i està al teatre esperant per actuar. Clar, està esperant. Clar, com ha de ser. I de què va això de la gallina dels ous d'or? No ho Bueno, sé, és una no ho història molt maca que conta la història d'un pare que té problemes amb la nena perquè no pot vendre els seus ous, perquè el rei ha pujat els impostos i els ha de vendre molt cars. I bé, llavors pues, li apareix una senyora que li dona una gallina dels ous d'or per arreglar els seus problemes i es torna codiciós, avariciós, i aquí comença la història. I aquí comença la història. És una història que a mi m'ha recordat, no sé què m'ha recordat. És com que... Una història, no sé què és el que m'ha recordat. Els diners, què fan els diners? Me catxis, que pugen els impostos, Sí, que hi ara ha que estem en problemes. crisi. És actual, és una història actual. És molt actual, molt I actual. la gallina no ha vingut, però el pare ha vingut? El El pare de la gallina? No, home, no, el pare de la nena. Ah, el pare de la nena. Tenim aquí un senyor que és una mica dolentot, que es diu Barabim Bam Bum. Hola, Barabim Bam Bum. Bon dia a tothom. Aquest és... Vigileu que us ho comprarà tot, Compra, ven, ho fa Mira, tot. doncs No, veig que teniu aquí un bolígraf molt maco. Vols el boli? Compro, sí. Te'l veig. 5 monedes. 5 monedes. Vale, 5 monedes. Jo te'l compro. Per a Bim Bam Bum, a tu t'agraden els ous d'or? Home, i m'encanten els ous d'or, són fantàstics, brillen molt i... Oh, en teniu algun per aquí? No, perquè no ha vingut la gallina. No, perquè buscàvem la gallina a veure si teníem ous d'ors, però no. I es mengen els ous d'or? No, i ara, com vols menjar-te un ou d'or? No, home, els ous Un d'or... ou fregit d'or? No, es col·leccionen, es posen allà a les estanteries perquè brillin amb tot el seu esplendor. No sé, es poden vendre, canviar per un vaixell gegant, per un rascacielos, no sé, alguna cosa. Ah, per un rascacielos, jo també em vull un gratacels per mi. Jo també. Barabim Bam Bau i els nens que vinguin. Barabim Bam Bum. Bam bum, bam bum, Que sona com Barabim Els Bam nens Bum. que vinguin. Bam bum és únic. I els trauràs les seves coses, als nens que vinguin, perquè jo veig que Sí, una mica egoista, no? Una miqueta dolentot. Una mica dolentot. Barabim Bam Bum és dolentot, és un comerciant. Compra Compra les coses. les compres, Llavors, les No compres. prenc res a ningú, jo ofereixo un preu competitiu i després, si me'l vols vendre, jo te'l compro i... Economia de mercat. Espera, que em sembla que també ha vingut la Clara Dou. Hola, Clara Dou. Hola, bon dia. I Clara Dou, tu què opines d'aquest senyor amb aquest tan ambiciós? Ui, aquest senyor no em refio gaire. El meu pare ja ha perdut moltes coses per ell. Sí? Per què? Què ha passat? Ens pots Explica't, avançar una pobret, el miqueta? teu pare. Pues va vendre el vestit de núvia de la meva mare. Anda! Però això no es pot I vendre. jo el necessito perquè em vull casar. Et Clar. vols casar? Amb qui te vols casar, Clara Dou? enamorat. D'un príncep? Ui, és tan guapo. I ha vingut el teu príncep guapo? Sí que ha vingut. El diem, hola, guapo. Hola, què tal? Ui, soc el quin Román príncep més III. guapo, és veritat que és guapo! El signaràs un autògraf guapo? No, És com el Cristiano Ronaldo.
ara, no Això em més feu guapo. això, No, sisplau. més és guapo, piquero. més guapo. Ai, que em poso vermell, va, no us passeu. Ai, sí que és guapo, Claradou. No Sí, m'estranya. Tomàs. Tomàs Garcia. Hola, Tomàs Tomàs Garcia. Garcia. Ai, i hola, guapo. I és mariner. És mariner. Ets mariner? Sí, bé, mariner, soc cuiner. Cuiner? Sí, un Mariner Bueno, cuiner. sí, mariner cuiner. però, I què cuines, tu? doncs una mica de tot. Això em fa una mica de vergonya, això de la ràdio, eh? Per què? No Però sé, si- perquè jo no estic acostumat així a... Va, estar vinga, escoltant la gent. Tomàs, amb mi... no ets tímid amb mi? Home, Claradou. no molt, però... Va, jo sóc un home de mar, sóc Un home de... gairebé un pirata, si vols, però... Clar, Claradou. pirata cuiner. I tu, Clara Dou, creus que aquest mariner t'ajudarà a recuperar el vestit de núvia de la teva mare? Home, si és un pirata, sí, Bueno, però això t'agafarà una espero. espasa i Home, veuràs. perquè si ens hem de casar, jo vull portar el meu vestidet. Però l'heroïna Clar. l'heroïna d'aquesta obra de teatre... És la gallina. No, la gallina Ah, no. no. Jo crec que és No, la Clara no. Dou. Oi que sí, Clara Dou, que tu tens clar què has de fer? Home, sí, però jo crec que hi ha un altre personatge que és la fada. Ah, hi ha una fada. Clar. Hi ha una clar. fada que en aquest cas és la que porta la gallina als ous, no? Sí. I és un personatge molt místic, molt maco. I jo crec que és l'heroïna, no? Podríem dir, de l'obra. Ja perquè... ha vingut la fada? La Senyora Fada, està aquí? Hola, bon dia. Ja veus que està tothom, està tothom. I Tomàs, i aquesta mà... I escolta, fada, d'on has tret tu la gallina dels ous d'or? Ah, jo tinc tot el que vull. Mira, que Jo puc màgia. aconseguir tot el que necessito. Mira, Pues a nosaltres ens agradaria tenir, no sé, un porquet que fes monedes d'or o... Doncs jo vull un cotxe elèctric. Clinc, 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 clinc. El cotxe elèctric! El tinc! I ara què? I ara què podem demanar a la fada? No sé si No se li sé, pot jo- demanar tantes coses. Clar, No jo moltes crec que coses, no, eh? moltes coses. Ah, no, us heu de portar bé. Clar, i en el teu cas... L'avarícia no és bona. No, però Fada, tu has fet una cosa que li has donat a la Clara Dou i al seu pare, una gallina amb ous d'or, Sí? i Però després això els hi què ha causarà molts passat? problemes, I després què no? ha passat? Igual tu no fas tan bé com penses. Com que ha passat? No. Jo li he donat una gallineta amb ous d'or i ell ha sabut utilitzar-ho, però s'ha d'intentar no ser gaire cobdiciós. Bueno, tampoc podem explicar moltes coses perquè si no els nens que vinguin a veure l'obra de teatre... Que és guapo. Que estic parlant dels nens Ai, que sí. vinguin a l'obra de Sí, que teatre. m'he perdut. Si els hi expliquem què passa amb els ous d'or, doncs no voldran venir-lo a veure. I clar, han d'anar a on hem dit que fan això? Al Teatre Neu. Això no m'ho Diumenges, dius. Els diumenges. A les 12:30. que és- Un moment, que tenim el rei aquí, que el rei vol parlar. el rei. El rei vol Rei. parlar. Senyor Sí. rei, parli, Ui. parli, senyor rei. Calla, Majestat, calla. majestat, Sí, sí, majestat. Ja era hora de que em deixéssiu Home, parlar. home. Estic aquí, amb aquest Ostres. micròfon davant la cara, i no m'heu ni oferit una beguda? Una o beguda. unes coses per picar? Però no sé. t'hem fet una reverència, Majestat, quan majestat, has entrat. perdoni, Però molt perdoni. petites. Perdó, bueno, ara li farem una de més gran, ara li farem una gran reverència. Així m'agrada, molt millor. Bé, i no us donaré unes classes particulars de com es fan unes reverències correctes Clar, a sí, és que Sa nosaltres- Majestat el Rei. Nosaltres no ho sabem perquè, clar, molts reis no rebem. I, rei, tu ets més guapo que el mariner? No, no, Em sembla no, que no, no, eh? no. Ui, això mai. No, No. el mariner El rei és mai, el mai. més guapo del regne. Bueno, bueno. Clara Dou. No és veritat. No, El jo mariner tampoc, sí que és no guapo. guapo. El meu Tomàs és el més guapo del món. Va, però no us baralleu, no us baralleu. Pobre rei, el rei també és molt maco. Oi que sí? Jo també soc molt maco. Bueno, va. El rei és Portes maquíssim. corona, rei, a l'obra de teatre? Una corona immensa, Sí? amb el meu poder. I portes Mira. també una capa d'aquelles de rei? De volar? Tant, una supercapa, meravellosa, tota teixida amb els millors teixits del regne. I a tu també t'agraden els ous d'or? A mi m'encanten els ous d'or. Oh, I què fa el rei? Què fa el rei en aquesta obra? Perquè tenim el papà de la Clara Dou, tenim el seu guapo, el Tenim la nòvio, fada que tenim porta la fada la que porta la gallina. gallina, tenim el berimbau, Berimbau. que és una mica el que... Barabimbam-bum. Ai, és Ai, això. ai, Li han canviat el nom 3 vegades, aquest Pobret, senyor, eh? pobret. No us compraré res mai. Cada vegada... Sí, perdó. Bueno, i què fa el rei? doncs el rei regna. Ah, Que clar, està sobre els altres clar. i potser, he dit només, intenta aconseguir que el pare de la Clara Dou em cedeixi la gallina. Però potser no ho aconsegueixo. Qui sap? I Clara, tu què penses d'aquest rei? Quin marro. I
Què pensa? El meu pare vol que em casi amb ell. Amb el rei? Amb el rei. Oh. Jo no vull casar-me amb ell. No No m'agrada rei. gens. No És que jo casis sóc amb el molt rei. espavilat i m'he inventat un contracte per ensarronar el pobre pare. Però no, Clara, no et casis amb Jo el mai, rei. jo necessito un Tomàs per Per què? veure, clar. Casa't Però amb per el què? guap. No, no sé si jo ho tinc tot. Tinc poder, tinc un regne, tinc un tron on seure i un... Això sí, crec- Clara, té de tot, No, eh? no, Jo Té de crec tot. que els nens que vinguin a veure aquesta obra de la gallina dels ous d'or, segur que són ells els que diuen que casa amb el Parlen els nens Parlen que els van a nens veure que van a l'obra? veure? Sí. Clar, Sí? Albert. Sí, sí, I sí, participen en l'obra, Albert? Bastant. Hem fet uns arranjaments perquè l'acabem d'estrenar fa molt poc, llavors hem fet uns arreglos perquè puguin participar. Llavors, a través del vestit participen molt. El fet del venem, no el venem, o sigui, contactem Clar. bastant i El parlem molt. vestit de la mare de Clara d'Ou. Del Sí, vestit de sí. núvia. I què volen, que es vengui o que no? Que no. Que no? En principi ells no volen. Perquè volen que es casin, perquè els Perquè nens aquestes no històries volen. romàntiques És que a mi també els m'agrada. agraden molt. Sí, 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 que però m'agrada és els molt nens, important que els nens realment. formin part de l'espectacle, I- perquè llavors se senten com part implícita del... I ja heu fet alguna representació? Sí, I com tot s'han aquest portat mes. els nens? Bueno, molt bé, molt bé. L'última ja van disfrutar com indis, van ballar i tot. Ui, volen ballar! Poden ballar? Sí, sí, I com sí. és que poden ballar? Home, perquè hi ha cançons i cantem i... I es poden moure. Clar. I canteu? I tant que cantem. Què és el que canteu? Doncs tota mena de cançons. Fem una demostració. Sí, Vinga, cantem va. una mica, sí. Vinga, una curta. És bonica, dolça i tendra. És galant i cavaller. És molt especial. És molt glamurós. Crec que estic I enamorat. jo també m'he ben penjat. Crec que estic tocant els núvols. Que Que bonic que és estimar-se tant. Que maco! Els hi aplaudim una mica. Bravo! Ai, a mi m'agrada molt, m'agrada molt, molt, molt. I Jo en vull anar a tenim més, veure-la. en tenim més. No les podem cantar totes avui perquè Home, si clar, totes perquè elles si sempre no, no no. fem espectacle. Ah, jo vull venir a veure-la al Teatre Neu. Al Teatre Neu, Els els diumenges a 2:15. A 2:15. Estaran tots el mes de març. Sí, i és la gallina dels ous d'or, i després en fareu més obres, i ja en parlarem, però ara la gallina dels ous d'or. I com acaba? Això heu de això sí venir que no. tots amb la Això sí família, que amb no. els petitets. Vaig a apuntar-m'ho. Sí, jo m'apunto, jo vindré. I tu? Vale, jo també. No. Bueno, doncs Com que no venim vindràs? dies diferents No, per no saps? trobar-nos. No, perquè jo vull el Tomàs Guapo, que li treuré a la Clara. Ah, No, mai, doncs llavors això és No una obra, deixaré. això és una altra obra de teatre. Bueno, vale, ja en parlarem. Doncs moltes gràcies, Jaume, Aguiló, actor, Meritxell Ortega, actriu, Albert Puello, director del Magatzem d'Arts i d'aquesta obra, per parlar-nos i cantar-nos i explicar-nos tot allò de la gallina dels ous d'or. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. A Adéu. vosaltres, Adéu. moltes gràcies. Adéu. Adéu.